President! Què? Escolta, Dani, no sé per què et gires, Si m'estan cridant a mi. Perdona, Laporta, jo no vull dir que estiguis pixant fora de test, però ara m'estàs pixant fora de test. Ja us dirigiu la paraula? Pues ho celebro. Quin va parir. Montilla, digue-li al Sánchez llibre, que no ha sigut gol, que ha sigut falta del Luis García al Víctor Valdés. Diu en Laporta que ha sigut una falta de llibre al Víctor Valdés. Contesta-li que si no l'agrada estar aquí, ja sap on està la porta. Que diu que ja saps on estàs tu. Gol! El president del Barça diu que gol. Però ja ho he entès, ja. Digue-li que ha sigut un xurro de l'Enric. Diu que el gol ha sigut un xurro de l'Enric. Digue-li que més val un bon xurro que un mal barbaretxo. Diu que el partit és molt distret. Oh, que bonic! Encara dura el piro musical de Montjuïc. No, president, això són els radicals del Barça. És el vostre problema per haver-vos deixat entrar. Que jo, al Camp Nou, no els deixo entrar. Qui m'ha tocat? Et lloro, Que no em toquis. Et lloro, que no vull... Que vols deixar-me... Deixeu-me en pau, ja. Gol! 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 2-1. Hòstia, al final no... Bueno... Al final tot ha acabat bé, Ala, gràcies, Déu. Déu, preci, Déu. Ha tingut mai la sensació de que l'estan estafant? No vull parlar de finançament, gràcies.